El portal de Centelles. No hi ha batents ni clau. Aquest portal no és per cloure res. És l'obertura a un camí, no cap a cims impossibles, sinó endins de la terra. La terra antiga, on collim la primavera, com un guany d'esperança o una pausa a la mort. Ha posat ritme a un llarg corrent de sang, la vida de tants homes. Ulls esbatanats a no sé quins somnis, petites mans oloroses a l'encalç de les flors, braços feixucs de collita madura, llavis ennoblits de les paraules de la meva llengua. La meva vella, dolça, desemparada llengua que estimo follament. Si posava encara aquest portal una mica d'ordre a la nostra mirada, si ens donava accés a demà sense desfer-nos de les arrels, potser no fora inútil la flama. I el batec que ens commou no seria l'efímer onejar d'un instant. Aneu al número 11, a la capella del carrer de Socors.